Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a una nova secció de cinema i tecnologia aquí, a Metadata. Una mica d'energia. Fa uns dies vaig llegir una notícia d'un dels títols que aquí a Can Metadata ens flipen. Perquè a veure, si parlem de cinema, sèries i tecnologia, hi ha un nom que ens ve al cap sí o sí. A veure, sí, dóna-li dos voltes. Aquí, quasi el tens, quasi el tens. Efectivament, aquí, si parlem de cinema i tecnologia i sèries, ens ve al cap el nom de Black Mirror, la sèrie de distopies tecnològiques per excel·lència, de la que sembla que s'ha confirmat una 7ª temporada. Això sí, com sempre, quan surten aquestes notícies, ja veiem de seguida que ens haurem d'esperar. Aquesta vegada serà fins al 2025. Però ara farem una miqueta de salivera, perquè a banda de confirmar-se que encara ens haurem d'esperar una miqueta, també sabem ja que constarà de 6 episodis, com sempre amb aquest format antològic al que ja ens té acostumats, a que cada història sigui totalment a part de l'anterior i de la següent. A hores d'ara encara no tenim cap informació sobre cada episodi, que això normalment doncs ens van donant aquestes informacions a l'hora que es va acostar l'estrena, però el que sí que sabem és que un d'ells serà una continuació directa de l'episodi de la 4ª temporada USS Callister, l'episodi que està protagonitzat per Jesse Plemons. Doncs bé, sembla que tindrem una mena de continuació que, si no recordo malament, aquest episodi acabava com una mica de cliffhanger. Per altra banda, tot i no tenir sinopsis clares de la resta d'episodis, sí que sembla ser que s'ampliarà una miqueta la temàtica, sacrificant una miqueta al centrar-se única i exclusivament en la tecnologia. I és que sí, probablement l'última temporada, la 6ª, és la menys Black Mirror de totes. I es van llançar també en provar aquest format Black Mirror juntant-lo una mica amb el terror, per exemple, amb el true crime també. Es comenta també que fins i tot poden començar a jugar una mica amb la comèdia, de la mateixa manera que ja ho van fer en aquesta 6ª temporada amb algun que altre capítol. Però provin el que provin, en aquesta casa sempre estarem al vaixell Black Mirror per tot el que ens ha donat. Així que com que sabem pinzellades, però alhora ens fan tenir aquella miqueta de hype ja, i encara ens haurem d'esperar una miqueta, he pensat que podríem fer un repàs a tots els episodis que coneixem fins ara. Un repàs en forma de tier list. Vinga, acompanya'm, perquè us he preparat aquí un tier list que farem ara amb un pim-pam amb tots els capítols de cada una de les temporades. M'he pres la llibertat d'anomenar a les categories com m'ha sortit a mi d'allà. Per tant, a lo màxim que poden aspirar els episodis és a ser un episodi Messi. Una miqueta més a sota ja tenim un episodi guapèrrim. Després ja... següent episodi, que és vale, però vinga, va, vull alguna altra cosa. I l'últim que ja és, mira, no t'ho compro. A mi em sembla una bona classificació. Però va, comencem. No us fiqueu nervios els que teniu toc, perquè probablement no els aniré fent per ordre. Però el primer, 15 Million Merits, aquest que diria que és de la primera temporada. A més, en aquest episodi surt Daniel Kaluuya, que jo era de les primeres coses que li veia fer, i aquest és de la primera temporada. Té essència Black Mirror, jo el ficaria a guaperri. San Junipero, un dels capítols més macos de tota la sèrie, de fet, un dels que probablement és l'únic que és una miqueta Happy Flowers, per així dir-ho. Per mi és un dels capítols més reconeixibles de tota la sèrie i el posaré a Messi. Men Against Fire, si no recordo malament, és l'episodi on mataven alienígenes o alguna així, però en realitat ells el que veien era una altra cosa. No me'n recordo molt bé, deixeu-me a comentaris si us en recordeu vosaltres. És que també separen les temporades de tal manera, jo vés a saber quan vaig veure això per última vegada, Però bueno, aquest el ficarem una miqueta a Oc següent, és a dir, està bé, però tampoc ens va flipar. Anem a donar pel sac els del toc, ara buscarem per aquí a veure The Entire History of You. Vale, per mi és top 2, 1, 3 de la sèrie. Per tant, sense cap mena de dubte, el fiquem a Messi, és l'episodi on la gent, a través d'una lentilla, pot revisar qualsevol moment de la seva vida i sent també un dels episodis de la primera temporada que va sentar les bases de tot el que vindria després. Acabo de recordar que aquí al canal tenim un vídeo on us vaig fer el top 5 dels meus episodis preferits i us prometo que hi acabo de pensar ara i no l'he anat a mirar, a veure si coincideixen els 5 episodis que vaig posar com els meus preferits amb els que fiqui a Messi. Vale, ara farem Johnny's Awful, que és un de la última temporada, probablement el més Black Mirror. Per mi està guapèrrim. Més, mireu, aquí tenim també Bandersnatch, que no és directament un capítol, és com una pel·lícula a part, que era allò de tria la teva pròpia aventura. Per mi, tot aquest tipus de cine, no?, on encara proven una miqueta aviam a veure si la gent està gaire reticent, a mi no m'acaba de. Però tampoc li donaria un miranó, perquè també m'agrada que s'innovi i que provin cosetes noves, així que, següent episodi. USS Callister, el que comentàvem abans, que a la 7ª temporada en tindrem una continuació. Tinc un molt bon record, però tampoc el ficaria com un Messi. Jo crec que el ficarem a guapèrrim, crec que és dels bons, però tampoc està allò a la Lliga Suprema. Anem a fer-ne un de guapo ara, un dels que sense cap mena de dubte ha d'anar a Messi, el primer episodi de la primera temporada de National Anthem. Amb aquest episodi, Black Mirror ens va agafar i ens va dir: mireu el que tinc per vosaltres. El primer ministre, que diria que és d'Inglaterra, no me'n recordo molt bé, ha d'acceptar tenir sexe amb un porc en directe, que el estigui veient tot el país. I ara no recordo si és que per si volia salvar a una noia que era filla o parent d'algú molt important de la política. Crec que anava per aquí la cosa. Va, una altra de la última temporada, de la 6ª, Demon 79, és segurament el capítol menys Black Mirror de tots, que a mi no em va agradar gens. Jo el fico en un
mira, no. I la veritat que em sap molt de greu perquè aquest capítol jo únicament el salvava una mica perquè està protagonitzat per Anjana Bassan, que és una actriu protagonista que vaig descobrir a la sèrie We Are Lady Parks, que teniu a Filmin i que no us podeu perdre. Però no me'n vaig, tornem a Black Mirror. Una altra de la sisena i última temporada que no em va acabar de perquè tampoc acaba de ser Black Mirror és Maisie Day. Jo és que el fico en un mira però no. És l'episodi de la paparazzi on, bueno, no faré spoilers, però és que a mi al final va ser com un... Vale, aquí en tenim un dels bons, Shut Up and Dance, sobre el noi que és amenaçat en que es publiquin imatges seves privades de la seva càmera web constantment i al final també tot dona un gir, no? Que dius, uau, per mi no està a l'Olimp, però guapèrrim episodi. Per exemple, aquest d'Arcàngel, què vols que et digui? És el que la mare és com molt sobreprotectora amb la filla? Mira, no. Hated in Nation ni me'n recordo de què anava. Mira, no. Següent. Metalhead, el mític episodi en blanc i negre que la gent el detestava bastant, a mi em va agradar, no està guapèrrim, potser estaria entre guapèrrim i següent episodi. Següent episodi, però a mi els gossos aquells metàl·lics em van molar. Black Museum, que és com una mena de, no, d'autoreferència de Black Mirror dins de Black Mirror, següent episodi. The Waldo Moment m'agrada, no el ficaria guapèrrim, el posarem a següent episodi, és l'episodi on un home que fica la veu a un ninot animat acaba presentant-se com a president del govern, bueno, una bogeria. Striking Vipers, que és aquells dos col·legues que juguen a videojocs i s'acaben coneixent a dins, o s'acaben enamorant a dins del videojoc. Següent episodi, està bé, però tampoc em va dir res de l'altre món. Playtest, de la tercera temporada. Aquest sí que crec que té una essència Black Mirror total, jugant molt amb la intel·ligència artificial, amb la recreació, no? Amb aquestes ulleres virtuals, etc. Per mi, un episodi guapèrrim. Lock Henry, un dels episodis de la sisena temporada, que és la que dèiem que és la menys Black Mirror, que sí que em va agradar, tot i que la temàtica no sigui quasi la tecnologia. Aquí van jugar més amb el True Crime i crec que la reflexió final està molt guapa. Capítol guapèrrim. White Christmas, un altre episodi que no me'n recordo de res. O sigui, mira, no. O sigui, si no me'n recordo serà per alguna cosa. Be Right Back, l'episodi on el noi d'una parella mor i la noia compra com una mena de clon seu, etc. Molt xulo, reflexió final, guai, un capítol molt Black Mirror, aquí el posarem a guapèrrim. Crocodile, ni me'n recordo, mira, no, ho sento. Hank the DJ, per mi, Messi. Un episodi que és molt Black Mirror, amb la temàtica, no, de les xarxes socials per lligar, estil Tinder. També potser la podríem ficar una miqueta al costat de San Junipero, sent una de les històries que ens pot deixar una mica de bon regust. Vale, Beyond the Sea és l'episodi de l'última temporada on apareix l'Aaron Paul, el Jesse Pinkman de Breaking Bad. Només per això ja Messi... No, és broma, és broma. La veritat és que l'episodi em va deixar una miqueta fred. Beyond the Sea, la veritat que... següent, vull dir, potser el posaria entremig de guapèrrim i següent, però tampoc és que, bueno, va acabar i vaig dir, ok. Smithereens, l'episodi, no?, on un conductor d'Uber retenia un noi que treballava en una empresa de xarxes socials, si no m'equivoco. Estava bé, però no em va matar. Següent episodi. I ja acabant tenim Rachel Jack, Ashley i tu, que és l'episodi de la Miley Cyrus. A mi em va agradar bastant, guapèrrim, amb tot el tema de la Nina, la relació que té la Nina aquesta amb la nena, bueno, el podeu recuperar, que per això estem fent una miqueta també aquest tier list, perquè us entrin ganes de rememorar els episodis i així anant una miqueta d'obrir boca per la setena temporada. I veig que els últims han acabat dos episodis que White Bear, per mi, és Messi, o sigui, a mi aquest episodi em va deixar ratlladíssim, el gir final em va encantar, la manera en què tracta el tema de, doncs això, no?, de com des de les xarxes socials estem una miqueta fent de voyeurs en moltes ocasions i com també a través d'elles ens acaben arribant moltes vegades imatges que ens insensibilitzen, ens fan menys sensibles. I jo això quan m'ho noto a mi mateix em fot cagada por. I per últim, per mi el que resumeix molt bé l'essència de Black Mirror al 100% és Obsessive, l'episodi on la gent pot accedir a més o menys serveis a través de la popularitat, a través dels likes que té a les seves xarxes socials. No ha quedat malament, jo estic bastant d'acord, però si no estàs d'acord el que pots fer és anar a la descripció del vídeo i clicar l'enllaç que et deixarem perquè puguis fer tu mateix aquesta tier list. I si la fas, escolta, comparteix les xarxes amb nosaltres, ens menciones a Metadata i a mi, i així podrem discutir, et podré dir, però què dius, com pots ficar Maisie Day a Messi? Una frase que no s'ha dit mai en cap context. A veure un moment, que em faré més gran, que sóc jo el prota. Ara.
Com us dic sempre, si heu arribat fins aquí al vídeo us ha agradat i us ha entretingut el suficient perquè et deixis un like, que és totalment gratuït. I si ja ens vols donar tot el suport hagut i per haver i estar sempre atent o atenta que pugem un d'aquests vídeos, subscriu-te al canal, que sí, efectivament, també és gratuït. Apa, ens veiem aviat, ciao!